A totes i a tots, em plau donar-vos la benvinguda a una nova jornada, la segona jornada d'Empresa i Economia a debat, on seguirem debatent amb les candidates dels partits que es presenten a les eleccions catalanes d'enguany, del 14 de febrer. Per una banda, els efectes de la crisi de la Covid-19, i per l'altra, i igual d'important, quines són les seves propostes de futur, sobretot de caire econòmic, per definir aquesta Catalunya que volem i aquest país que volem. Des de la cambra pensem que és important que els lideratges que surtin d'aquestes eleccions treballin conjuntament amb el teixit empresarial per definir com reactivem l'economia. Però també volem que aquests debats siguin una oportunitat per parlar de futur, eh? Insistim que volem que sigui una oportunitat per parlar del futur i de com podem transformar l'economia perquè esdevingui de més alt valor afegit i perquè permeti al seu torn la transformació de sectors tan importants com el comerç, la indústria o el turisme per esdevindre més resilients. Avui ens acompanya la senyora Àngel Chacón, candidata al PDeCAT, a la presidència de la Generalitat. El PDeCAT compta en les seves files amb personalitats tan importants de la política catalana, com ara l'expresident Artur Mas, com l'exconseller Mas-Colell o, per descomptat, com la nostra candidata d'avui. La senyora Àngel Chacón és nascuda a Igualada, va ser llicenciada en Dret per la Universitat de Barcelona i especialista en comerç internacional. Va ser gerent de la Unió Empresarial de l'Anoia i codirectora del Centre d'Innovació en Simulació per la Seguretat del Pacient, Foodie Health, a més de coordinadora del projecte europeu Urban Retailing. L'any 2015 va iniciar la seva vida política com a regidora de Dinamització Econòmica, de Comerç i Turisme i primera tinent alcalde de l'Ajuntament d'Igualada. El juny del 2017 va ser nomenada directora general d'Indústria de la Generalitat i el maig del 2018 consellera d'Empresa i Coneixement. Relacionada amb les cambres, amb aquesta última opció seva, cal destacar que durant el seu mandat, durant aquests anys a la conselleria, les cambres de comerç van poder celebrar les eleccions introduint per primer cop a la història de Catalunya un vot electrònic. I ens consta també que va treballar amb el seu equip i personalment també molt intensament per tirar endavant el projecte de llei de cambres que malauradament no va reeixir. Agraïm molt a la candidata la seva participació avui en aquesta jornada. Un cop més serà moderada per la periodista, politòloga i escriptora Magda Gregori. Endavant, tot vostre. Bon dia, gràcies Mònica Roca, presidenta en funcions de la Cambra de Comerç de Barcelona, per la benvinguda en aquesta segona jornada de debats amb els diferents candidats que es presenten a aquestes eleccions el 14 de febrer i que tenen en aquests moments representació parlamentària. Com comentava ara, avui ens acompanya la candidata del PDeCAT, Àngel Chacón. Gràcies també per acompanyar-nos. Si us sembla, fem un petit recordatori de com funcionarà el debat. Ara farem aquesta primera conversa inicial amb la candidata. Després ens farem les preguntes que ens han fet diferents sectors, infraestructures, turisme, ens faran preguntes molt concretes que la candidata haurà de respondre en 60 segons. Hi ha cronòmetre, per tant, el temps és important que el complim a la precisió. Després també li formularà una pregunta a la presidenta en funcions, Mònica Roca, i finalment arribaran les preguntes del públic, és a dir, tots aquells que ens esteu seguint a través de la cambra virtual o que ho esteu fent també a través del canal de YouTube de la cambra, ens podeu fer arribar les vostres preguntes i en la part final del debat podrem dirigir-li aquestes preguntes a la candidata i, per tant, podreu també participar-hi d'alguna manera, malgrat que no hi pugueu ser tots presencialment. Si us sembla, comencem aquest debat fent una radiografia també de la situació en què es troba en aquests moments Catalunya, conseqüència, evidentment, d'una pandèmia d'abast global i mundial que ha posat en entredubte molt sovint, no?, quin és aquest equilibri gairebé impossible entre economia i salut. El que s'ha demostrat els darrers mesos és que si una cosa acaba portant els seus fruits és la inversió en investigació, en recerca, tot el que és inversió científica, no? Com treballarà el PDeCAT, si és clau en el futur govern de la Generalitat, per garantir això, la inversió en recerca, en investigació i, per tant, també en tots els processos de digitalització que ens fan globals, no només a Catalunya, sinó en el conjunt dels països europeus?
Doncs la candidata del PDeCAT en aquest sentit ja va fer els deures, perquè a la conselleria vam tancar el Pacte Nacional per la Societat del Coneixement. És un pacte que ens assenyala el full de ruta en l'àmbit de la recerca del coneixement. Tenim claríssim que tot aquell coneixement que no generem l'haurem de comprar, per tant, serem dependents. Tenim claríssim també que la competitivitat del futur ve marcada per la generació de coneixement, d'innovació, i teníem molt clar que som un país amb moltíssims actius acadèmics, en els centres tecnològics, les universitats, les empreses, però traslladem molt poca innovació en el mercat. És per això que vam decidir fer el Pacte Nacional per la Societat del Coneixement, on recerca, innovació, universitats, centres tecnològics, quin finançament ha de tenir la recerca, ja està dibuixat. Per tant, els deures estan fets. Si volem ser Dinamarca, la Dinamarca del Sud, doncs tenim ja el full de ruta marcat i, el més important, consensuat per tots els partits polítics, per tots els agents vinculats al coneixement, que assenyala fins i tot les dotacions pressupostàries que cal fer. A la recerca no ens en recordem, ara ens n'hem recordat, ara que hi ha la pandèmia, però és que la recerca no només salva vides, també ens ajuda a ser més competitius. Per tant, el full de ruta està escrit, està consensuat, només cal aplicar-lo. Què ens cal? Dotació pressupostària. Això vol dir creure-s'ho, dotar pressupostàriament. I no, per exemple, veure com alguns centres de recerca van haver de patir aquest any passat perquè se'ls anava a sostreure més de 60 milions d'euros per destinar-los al Departament de Salut. Després es va veure que no, que això no toca. Qui no s'ha cregut? El govern de la Generalitat? Doncs no s'ha cregut un vicepresident que no ha impulsat prou dotació pressupostària. I en aquest cas és més, no es va incrementar. Bé, hi ha increment de despesa corrent, de personal, però no hi ha una dotació pressupostària important en l'àmbit de la recerca. No sé si l'heu sentit de parlar gaire, ni Esquerra Republicana ni a Junts per Catalunya gaire, d'aquest Pacte Nacional per la Societat del Coneixement, d'aquells també van elaborar, i no s'ho deu creure molt quan a mig any passat volia retirar 60... Els centres de recerca ho saben perfectament, no és una candidata ara que ho diu, sostreure 60 milions d'euros de fons europeus de recerca per destinar-los al Departament de Salut. Entenem que la salut és prioritària, però no a costa de treure-ho de la recerca que justament està. I parlant de recerca, clar, també ens sap molt de greu veure com nosaltres portem en el nostre ADN col·laboració público-privada, com la candidata de Junts per Catalunya, cosa dir que algunes empreses que fan recerca, que són líders mundials en recerca, poso un exemple mateix, Grifols, Almirall, Indra, que estan treballant, fent inversions milionàries per treure productes que realment arribin a mitigar els efectes del coronavirus, referents mundials, aquests els hem de vetar. Per tant, la recerca ens la creiem i la practicam. I és més, almenys aquesta candidata amb això ve, amb els deures fets. Ara parlava de les empreses, moltes empreses, però també els autònoms, el que es pregunten ara en plena campanya electoral és també quines són les respostes de les diferents formacions polítiques, no a llarg termini, sinó a molt curt termini, perquè les restriccions dels darrers mesos els han posat en situacions realment molt delicades. Quina és la proposta que fa el PDeCAT per intentar afrontar els costos d'aquesta tercera onada, però dic tercera per ja no sé si d'aquí 15 dies estarem parlant d'una quarta onada. És a dir, quines són les propostes concretes que fa per mitigar els efectes a molt curt termini? Sí, propostes que ja demanàvem fa un any. Fa un any ja les demanàvem. El pla de tests massius, això és important. Catalunya fa test, va fent test, però no té un pla estratègic de tests massius. No sé per què tampoc no es va acabar implementant tot el programa de tests massius que teníem també elaborat per les empreses, per tots els protocols, procediments per fer aquests tests també a les empreses. No s'ha fet. Programa de tests massius. Ajuts directes. Aquests ajuts directes, entenc perfectament que la Generalitat té la capacitat financera que té, però és que ni s'han plantejat, es plantegen ara, tard i malament, però aquests recursos s'han de buscar. No podem donar l'esquena al teixit empresarial com si no passés res. Després, evidentment, demanem l'allargament dels ERTOs fins a desembre de 2021 i, per nosaltres, imminentíssim, el pla de desescalada territorial segons els indicadors d'evolució de la pandèmia a cadascun dels territoris. Aquí ni s'ha escoltat els sectors ni s'ha escoltat els territoris a l'hora d'implantar aquestes restriccions. Això és el que ràpidament genera economia, però és test, ajuts, ERTOs i desescalada territorial. I escoltar els sectors.
Quan parla Àngel Chacón de que no s'ha escoltat el territori, vol dir que les mesures que s'han pres a nivell també, que té unes conseqüències empresarials, etc. Durant aquests darrers mesos s'ha pensat en la capital, en Barcelona? Hi ha hagut una centralització a l'hora de prendre aquestes decisions? Totalment, totalment. Perquè hi ha realitats territorials que són geogràfiques, són geosocials, molt diferents. No és el mateix zona Pirineu que Deltebre, que Catalunya Central, que Barcelona. En aquest sentit, s'han adoptat unes mesures, no? Doncs aquestes uniformes, vinga, tots igual, tots tacats. I això considerem que, evidentment, fa enfadar els territoris. Això és greu, però també és molt greu la manera com s'han comunicat i com s'ha informat els territoris. A vegades, recordem, aquestes mesures venien un divendres, quan un cap de setmana doncs, negocis com la restauració tenien les neveres plenes, havien comprat doncs, tot de mercaderies, tenien reserves fetes, i això es fa un dijous al vespre, un divendres al matí. Per tant, és el que es fa, però és com es comunica. I això, almenys, denota, no? Traspua una total ignorància o menysteniment dels sectors. I, evidentment, la gent que ha de facturar, que ha de doncs, fer front a les despeses corrents, a les despeses laborals, a les financeres, això no hi ha qui ho aguanti, clar. Clar que la gent està enfadada. Hi ha motius per estar-hi. Hi ha motius per estar-hi, sí. Però una altra de les coses que reclama a nivell la ciutadania, més enllà dels empresaris o els autònoms, també els treballadors, és que hi hagi una certa estabilitat política, perquè té conseqüències, evidentment, en l'economia. Considera que el PDeCAT, o com treballarà el PDeCAT, per garantir aquesta estabilitat durant els pròxims 4 anys, si és decisiu en la formació del nou govern de la Generalitat? Com treballarà per això, per garantir una estabilitat política al Parlament de Catalunya, que, per tant, també doni confiança als altres sectors del país, la societat en general? Què hem confós aquests anys? Hem confós unitat independentista amb uniformitat i hem anat a preservar, o alguns han anat a preservar doncs, la permanència d'un govern o la continuïtat d'un govern, malgrat que les diferències, per exemple, de model de país, eren més que evidents. Hi ha moments, ara vaig al tema d'estabilitat, però això hi té molt a veure. Com hi pot haver estabilitat en un govern dividit? Perquè més enllà d'aquesta unitat, com dic, independentista, després no és sostenible en el temps quan comencem a haver de prendre decisions sobre temes, per exemple, de tipus fiscal o a nivell de distribució pressupostària, que no em diguin si és model de país, que la part empresarial doncs només tinc un 0,5% del pressupost, de 46 milions d'euros. No coneixement, parlo d'empresa, tot el comerç, el turisme, l'energia i la indústria d'aquest país, de 46.000 milions n'han de tenir 200, bueno, com ho expliquin, no? Per tant, això són models de país que acaben impactant en el pressupost, en la normativa, l'aprovació d'estratègies, i aquí és on comença a haver estabilitat o desestabilitat. I en aquest sentit, això s'ha anat fent palesa, però és que després, el que és una opinió personal, el que ha prioritzat doncs, el govern és aquesta continuïtat. Un govern que allà, en el seu moment, el president Torra va dir, escolta, això ja està, dat i beneït, aquí ja no hi ha recorregut. S'aproven els pressupostos i continuem. I això ha fet no només que hi hagi inestabilitat, que hi hagi caos, divisió, improvisació. No pot ser que per una manca de coordinació entre departaments doncs rebi el nostre teixit empresarial. Jo crec que això no pot ser. Com garantirà? Doncs, evidentment, amb lleialtat. Una lleialtat que sempre hem practicat, també des de la conselleria mateix. Ha calgut ajudar el Departament de Salut oferint programa Orfeu, al Departament de Treball, gestionant l'entrada d'ERTOs, que si no s'hagués saturat el Departament de Treball, ho hem fet a través de la finestreta única empresarial, doncs l'entrada de tots aquests expedients, perquè no es col·lapsés, van ser a través del Departament d'Empresa, creant el marketplace, perquè doncs, el Departament de Salut pogués també tibar de tota aquesta oferta empresarial. Per tant, la proactivitat, l'ajut, la lleialtat ha estat total. Però quan arribem al model de país, a les polítiques concretes, clar, xoquem, topem, a la manera d'entendre com hem de gestionar, topem. Per tant, el PDeCAT serà lleial, sí, però imposarà claríssimament, condicionarà claríssimament el seu model de país. Això no vol dir haver d'entrar a govern ni molt menys, però si ser decisius, nosaltres volem compartir que creu en l'economia productiva com el PDeCAT, sigui clau, sigui condicionant
en lloc del que ara ho és la CUP. Però quan parla de serà decisiu o intervindrà, és una qüestió d'ideologia, de dretes esquerres, va més enllà perquè el model de país es pot analitzar en molts eixos. Sí, però hi ha elements essencials que defineixen el model de país. Per exemple, en el marc conceptual, creus o no creus en la col·laboració público-privada? Si, per exemple, tu no creus en la col·laboració público-privada, entendràs el sistema educatiu de Catalunya només l'integra el sector públic. Nosaltres creiem en la col·laboració público-privada i, per tant, és l'escola pública de qualitat, evidentment, però també la concertada. A l'hora de fer col·laboracions amb els agents socials, doncs creuràs, no? Si tu no creus en aquesta col·laboració público-privada, no establiràs sinergies de col·laboració amb els agents, perquè tot ho fa l'administració, no? Si tu hi creus, doncs establiràs convenis de col·laboració amb les cambres de comerç, amb la resta d'agents socioeconòmics, perquè això són models de país. Això són models de país. Per tant, relatius a l'activitat empresarial, i tant si afecta. És o no és model de país la pressió fiscal que tenim a Catalunya? L'impost de successions? Aquest impost, que alguns diran, Esquerra Republicana dirà, bueno, i Junts per Catalunya, de fet, Junts per Catalunya acaba de dir mantenim l'impost de successions. Nosaltres no hi estem d'acord. Quina és la proposta? La proposta és aquest impost doncs queda en el seu 99% eliminat, igual que el de patrimoni. Que paguin més els que més tenen, això ja passa. Però, per exemple, imaginem-nos un cas, i a Catalunya som petita i mitjana empresa, una família en què el pare i la mare han tingut un local comercial en qualsevol carrer de Barcelona i tenen un pis, moren els pares, el local comercial i el pis ha de passar al fill o a la filla. Aquest fill o filla ha de pagar 25.000 euros, per exemple, si puja a mig milió d'euros, ha de pagar llavors per aquesta transmissió d'un patrimoni fruit de l'esforç, de l'estalvi dels pares. Les grans empreses ja tenen fórmules societàries per anar passant els béns, per anar transmetent els béns. Però què és Catalunya? Catalunya és això, petita i mitjana empresa. Doncs ens separa, per exemple, de Junts per Catalunya i d'Esquerra Republicana, que nosaltres volem la supressió de l'impost de successions, aquesta retroacció, tal com estava aquest impost. Un impost que, ja dic, està gravant les classes mitjanes, que som petita i mitjana empresa, que el 94% tenen menys de 10 treballadors, que Catalunya no és Wall Street. Llavors, per tant, això no ho compartim. I això és important, crec. Malgrat que probablement el teixit és de petita i mitjana empresa, també hi ha empreses internacionals que decideixen establir-se a Catalunya. Quina és la proposta del PDeCAT perquè justament això, no? Que estableixin la seu social aquí i, per tant, això els hi suposi determinats avantatges, també. Si no, no tindran motius i incentius per fer-ho. Quan una empresa decideix on s'ubica, i ho sé per experiència, perquè n'hem fet uns quants de viatges i d'interlocució amb les empreses internacionals, el primer que pregunta, quin és l'ecosistema? Recordem que estem al segle XXI, Segle XXI, economia del coneixement. Costos laborals, ara ja hi ha altres mercats, com el nord d'Àfrica o fins i tot Orient Mitjà, Àfrica, Àsia, altres zones on costos laborals són ja molt més barats que els nostres i tampoc volem una economia on la competitivitat estigui basada en els costos laborals. Per tant, mira, quin ecosistema, quines universitats tens, quines infraestructures tens de coneixement, per cert, supercomputador també, supercomputador que vam negociar, encara que no ens agradi haver de fer-ho, però ho vam fer amb l'estat espanyol, que em paga un 60%, tenim un supercomputador aquí. Per tant, primera manera de fer política que ens diferencia, no la confrontació per sistema. Aquí, quan tu mires el mapa al sud d'Europa i veus on han d'anar els supercomputadors, tenies claríssim que havia de venir aquí a Catalunya. No el volem pas a Itàlia, no el volem pas a Portugal. Volem a Catalunya. Això va demanar haver de negociar amb Madrid, haver de pactar, doncs sí, si anéssim a la confrontació per sistema, ni supercomputador ni res tindríem ara aquí. Per tant, sense deixar de denunciar, no deixarem de perdre oportunitats. Deia, ecosistema, pressió fiscal. I aquí tenim una pressió fiscal que ve per l'infrafinançament que tenim, tot el que vulguem, però hi ha una pressió fiscal elevada. En tercer lloc, si és un país on hi hagi una facilitat a nivell de burocràcia per implementar tot el que són les empreses. Vam aprovar aquesta llei de facilitació de l'activitat econòmica. Un any i mig treballant per la simplificació de tràmits, l'escurçament dels terminis, etcètera, etcètera. I després, aquestes més de 8.600 empreses estrangeres que tenim a Catalunya, i són per això.
però compta amb la política fiscal. Una altra cosa que ens preguntàvem en l'ecosistema de start-ups. Quin ecosistema de start-ups envolta el teixit empresarial? Per tant, aquests són elements que condicionen les empreses, l'arribada d'empreses estrangeres. Tornem al mateix. Si no cuidem l'ecosistema, si no som innovadors, si no tenim una política fiscal atractiva, no és competir Madrid, eh? No ens pensem ara que sí que ho és. És que competim amb Aragó, amb València, amb Amsterdam, competim amb Europa de l'Est, competim amb Berlín. No, no, està bé que estem orgullosos dels nostres actius, però no pensem pas que estem sols al món. Parlava de burocràcia. Això és una de les crítiques de les empreses i també dels autònoms. Sí. Quina és la proposta del PDeCAT per intentar facilitar també la vida diària gairebé a empreses i treballadors? Doncs una vegada més venim amb els deures fets, perquè vam impulsar fa un any i mig, gairebé dos, la llei de facilitació de l'activitat econòmica, simplificant els tràmits, aportant el criteri de only once. Tu només presentes una vegada els teus papers en una de les administracions i després passa, ja, entra en el sistema de, si entres els papers a la finestreta única empresarial o a l'OGE, va directament al Departament de Treball, al Departament de Territori, als diferents departaments. Per tant, hem escurçat terminis. Un sistema que canvia és el d'autorització prèvia, la sol·licitud d'autorització prèvia que es necessitava abans per iniciar algunes activitats. Passen totes les tres casuístiques d'activitat perillosa, menys perillosa. En casos en què hi ha molt perillosa sí que cal un informe, però el sistema de comunicació en el lloc d'autorització, per tant, tu comuniques que inicies l'activitat sota la teva responsabilitat, que ho fas correctament, i a partir d'aquí, doncs, per tant, més agilitat. Hem harmonitzat normativa espanyola, normativa catalana i normativa local perquè no sigui més fàcil fer una empresa en un lloc que en un altre. I tot això s'ha aprovat, és feina de gairebé dos anys, tot això es va aprovar ara aquest desembre. Per tant, teníem claríssim. On trobem un dels més grans esculls? Amb, evidentment, tràmits que afecten matèria urbanística i en matèria mediambiental. Aquí són departaments que, evidentment, hi ha molta feina a fer encara en això. Una altra de les coses que ens hem trobat aquests darrers mesos, conseqüència també de la pandèmia, és l'auge sobretot del comerç electrònic, cosa que afecta directament aquells petits comerços, no?, que intenten també, amb totes les restriccions i mesures, sobreviure. Quina és la proposta que fa el PDeCAT per això? Perquè, malgrat l'expansió, no?, del comerç a través d'internet, hi hagi unes propostes que facilitin que els petits comerços es puguin mantenir, que siguin viables. Mm. El comerç està vivint una època de transformació des de fa ja anys. Ara, abans parlava la Mònica repassant el currículum, a Igualada i com a regidora de comerç vam liderar un projecte europeu en 10 ciutats. Igualada liderava 10 ciutats de tota Europa, on el tema era quin és el futur de comerç, quina és l'estratègia a ciutats mitjanes, petites i mitjanes, que no són capital de província. No? I en aquest cas teníem claríssim, hi ha un canvi d'hàbits de consum, en el sentit de prioritzar la compra d'uns productes respecte als altres, per exemple, que estem molt més en electrònica, per exemple, que en roba. Hi ha també un canvi en els canals de distribució, no només fenòmens com Amazon, no? Perquè també hi ha gent que parlava, bueno, doncs proposem que hi hagi la retirada o que les seus d'Amazon no vinguin aquí. Bueno, aniran a València i el comerç serà igual. Hi ha molta normativa en aquest sentit d'àmbit estatal que ha de restringir, que ha de penalitzar. Per tant, hi ha un fet, uns elements contra els quals no es pot lluitar, si més no amb les eines que tenim ara, ja ens agradaria ser un estat, però encara no ho som. Per tant, hem d'elaborar estratègies i, en aquest sentit, la llei de peus, una llei que també vam estar preparant, doncs ha de dinamitzar l'activitat de promoció del comerç a les ciutats. Per tant, les polítiques d'activació comercial han d'anar molt encaminades o molt lligades amb les polítiques municipals. La pregunta, la gran pregunta és, jo per què he d'anar a comprar a Manresa, a Vilafranca, per què he d'anar a comprar a Tortosa? Aquesta és la pregunta que s'hauria de fer cada ajuntament i cada administració, i a partir d'aquí oferir estratègia. I després hi ha tot d'elements que poden ajudar. No, digitalització del comerç no vol dir que fem una pàgina web, és una estratègia molt més complexa. I, evidentment, impulsar iniciatives
de suport al comerç local, d'aquestes xarxes de distribució i promoció del comerç local. Ja n'hi ha hagut a molts ajuntaments arrel de la pandèmia, evidentment amb l'impuls d'aquests bonus també de compra per incentivar el comerç local, però el que no podem negar és que hi haurà una transformació. Ja està havent una transformació, s'ha accelerat pel Covid. Per tant, la llei dels apeus, tots els programes de suport a la digitalització en quant a estratègia del comerç, que han d'anar molt vinculades a les estratègies de comerç local. I els ajuts, que no hi ha hagut, no hi ha hagut ajuts durant aquesta pandèmia, molt limitats, teníem un pressupost, res, mínim. I això doncs, era frustrant haver de comptar amb aquests pressupostos. Una de les transformacions és també, per exemple, que avui aquí siguem tres dones, cosa que no és habitual perquè un dels grans problemes és que encara existeix sostre de vidre per sí. arribar a determinats càrrecs de direcció dins de les empreses. Com hi treballarà el PDeCAT per intentar això, buscar i treballar, potenciar la igualtat dins de les pròpies estructures empresarials? És molt subtil, és molt subtil. Ara dic que hi ha tres dones i penso, ja explico una anècdota, ara vaig a la resposta. Mireu com de subtil és. La primera consellera d'empresa, perquè el món empresarial fins ara estava molt categoritzat en homes, quan tu entraves al departament d'empresa tot eren homes, primera dona, quan marxa penja una foto en color i al cap d'una setmana li treuen i li posen en gris. Aquests detalls ja et mostren que no acceptes que una dona o una dona que vol una foto en color, no ens deixem trepitjar ni amb aquests petits detalls, que som dones i tenim tot el dret al món, no?, a fer canvis. I això és molt trist i és molt miserable. Vagi dit això perquè hi ha altra gent que s'hi troba amb aquestes coses. El primer que hem de fer és que hi hagi referents. I referents femenins, per què? Perquè hi ha moltíssimes noies que es troben, que no gosen, tenen els coneixements, tenen l'experiència, i aquesta manca de referents femenins doncs els limita, no?, les seues expectatives. Per tant, que hi hagi una presidenta doncs, a la Cambra de Comerç, elles ja desfan el seu bloqueig mental de per què no puc arribar a ser presidenta, no? Per què he de dubtar? Que hi hagi conselleres, per què no podem arribar a ser conselleres? Aleshores, el tema de la igualtat en les empreses, hi ha moltíssims plans d'igualtat, però anem a buscar el més important també, i ja dic, podríem estar parlant tot el matí de plans d'igualtat per dones, plan de foment, anem a buscar una cosa molt important, és que les dones també estiguin representades en aquests llocs de decisió, de poder. Estem al segle XXI, al segle de la tecnologia. Si no hi ha noies que dominin la tecnologia també és el coneixement, una part del poder, ens quedarem una altra vegada com va passar el segle passat, el segle XIX, que no hi havia dones advocades, que no hi havia dones que fossin economistes a l'època de les nostres mares, perquè no accedien a aquest coneixement. Doncs, per tant, és importantíssim afavorir que les noies estudiïn també les carreres STEM, perquè seran els coneixements tecnològics vinculats a les noves tecnologies els que implicaran posicions de poder en les empreses. Aquest és un element important. I, evidentment, n'hi ha moltíssimes iniciatives. Els estudis, per cert, de la Cambra de Comerç han estat uns referents en què ens van fent no només la diagnosi, ens posen la recepta de quines mesures cal fer. No hi ha res inventat. També suport a les investigadores, que les investigadores puguin també aplicar projectes europeus dins les empreses, que no hagin de ser sempre equips d'homes. Però passa molt pel que us estic dient. A banda que ja hauríem d'estar parlant, doncs que hauríem de normalitzar que hi haguessin directores executives en totes les empreses, també en les grans empreses. Però sobretot això, si no fem que la dona accedeixi a aquest àmbit del coneixement, que serà, diguem-ho, font de poder, estem deixant també que perdin oportunitats. I per mi això és molt important. Després, evidentment, els plans d'igualtat. Tants diners per impulsar la igualtat, tants diners per sensibilització. Sí, molt bé. Però pensem sobretot això. Que si ja ens preguntem ara qui està decidint, què comprem, com ens comportem, imaginem-nos, doncs ho decideixen alguns experts d'algunes empreses, imaginem-nos ja què passarà si qui decideix qui té el poder en el futur en les empreses, que evidentment seran també molt als àmbits tecnològics, no hi ha dones. Tornem a estar igual.
Passem ara a les preguntes que ens fan arribar a diferents sectors i que, per tant, són gairebé preocupacions, no?, que tenen ells per com afrontar els propers mesos i que segur que acabarà també determinant el seu vot el dia 14 de febrer. La primera pregunta ens la dirigeix el president de Barcelona Oberta, Gabriel Jané. El passat mes de desembre, i pràcticament amb temps de descompte, es va aprovar en el Parlament de Catalunya la llei de les APEUs. És una eina fonamental per a la promoció i millora de la competitivitat de les àrees econòmiques basades en la col·laboració público-privada. És una eina fonamental per a la competitivitat del comerç. Si la seva formació, si el seu partit polític, si vostè acaben tenint un paper dintre del nou govern de la Generalitat sorgit d'aquestes eleccions que tenim properes, quin compromís adquireixen vostès per desplegar la llei de les APEUs amb el menor temps possible? Quin compromís adquireixen per dotar-la de recursos necessaris per poder-la desplegar dintre del territori i ser efectiva a la major part de les àrees comercials del nostre país? Com deia, com 60 minuts, aquesta. Ara 60 segons per poder, ai, 60 minuts, per poder respondre. I hi haurà el marcador que ens anirà marcant el temps. Home, jo crec que la consellera que va impulsar aquesta llei doncs té el compromís total, no només perquè s'aprovi, malauradament doncs ja no era en la seva aprovació, però tot el compromís perquè es desplegui. La vam impulsar des del departament, la vam impulsar aquesta conselleria, aquesta consellera, per tant, el compromís total. Els APEUs aquí i bits dits en altres llocs doncs, són eines importantíssimes, per això que dèiem, d'aquesta conjugació de política de promoció local a certes àrees de les ciutats, en què en aquest àmbit de la col·laboració público-privada doncs s'intenta treballar aquestes experiències de comerç per tal d'afavorir el comerç. Per tant, quin ha de ser el compromís de qui ha impulsat la llei? Doncs total. L'execució. L'execució, total. Sobrarà temps i tot, gairebé això és un miracle. Jo l'estic veient aquí. Sí, sí. No passa habitualment, que sempre falten segons. La següent pregunta ens la dirigeix el president del Gremi de la Restauració de Barcelona, Pere Xies. De fet, la restauració és un dels sectors més afectats els darrers mesos per la pandèmia. Avui hem conegut que potser tindran una ampliació d'horaris si el Procicat ho acaba aprovant, però, sens dubte, és un dels que tenen, no?, estan patint les conseqüències directes d'aquesta crisi econòmica. Soc el Pere Xies, president del Gremi de Restauració de Barcelona. Em dirigeixo a tots els candidats a president de la Generalitat de Catalunya a les eleccions de l'any 21. Faig aquesta pregunta des d'una cuina d'una empresa familiar que fa 51 anys que hi treballen una mitja de 15-18 persones. Fem cuina de proximitat i la nostra carta de vins és el 100% de denominacions d'origen catalanes. La pregunta que els vull fer és: quines són les mesures que vostès consideren adequades i, en conseqüència, implantarien per salvar un sector tan important com la restauració i, a més, tota la cadena de valor que ens envolta? Moltes gràcies. Pot respondre al Gremi de la Restauració, que, diguem, és un dels més afectats. No diré res diferent del que deia quan era consellera. Els negocis de restauració tenen les garanties i les mesures de seguretat com per poder estar oberts. No s'ha explicat ni per què se'ls ha fet tancar ni com afectava els índexs de contaminació de la pandèmia. Per tant, aquesta desescalada obeint els indicadors imprescindible, reconeixement que han fet una feina, que han invertit moltíssim en mesures de seguretat en els seus establiments. Després ha passat que hi havia gent que s'enduia el menjar i es trobaven una plaça junts, no? Per tant, suport total. I ajuts directes que convenen al sector moltíssim. No els demano ara que sóc candidata, fa un any que els demanàvem aquests ajuts. Per tant, obertura dels establiments amb les mesures de seguretat, ajuts directes i, evidentment, nosaltres defensem un sector com el turisme, que és sector de sectors. Jo crec que els meus fets i el meu historial ja parlen per si sols. La següent pregunta ens la dirigeix el president del RAC, Josep Mateu. En matèria d'infraestructures, el dèficit que pateix Catalunya és molt gran. Quina creu que ha de ser l'obra prioritària que ha d'impulsar la Generalitat de Catalunya en els propers 4 anys? I en matèria de xarxa viària, quin model defensen per al finançament de les vies altes prestacions, ara que moltes arriben al final de la seva concessió?
infraestructures, perquè aquest també és un dels temes claus en el sentit també quan parlava abans vostè del reequilibri territorial. Hi ha una infraestructura que ja és penosa, que és el tema del corredor mediterrani. I aquí és on demano també que siguem pràctics, que anem a pressionar tots plegats a Madrid, perquè és indecent que siguem menys competitius, que traguem menys inversió per aquesta infraestructura tan i tan important, per tot el que comporta de dinamització. Estem perdent inversions per no tenir aquesta infraestructura. Per tant, torno a reclamar un acte de la societat catalana, la societat socioeconòmica, per tornar a incidir. Què cal per això? Ser decisius a Madrid, pressionar molt més a Madrid. És una vergonya que encara estem aquí. I després, evidentment, el pla de carreteres i de vies que faríem, no el contestarem en tan pocs segons, però ja prou també del sistema de peatges en aquest sentit. Hi ha moltes i molts territoris que deixen de ser competitius perquè se'ns acaba el temps. Cabi. No, que evidentment ha d'acabar ja, no? Aquí ja cal una reflexió molt i molt important sobre el tema de peatges. La següent pregunta ens la dirigeix el president de Turisme de Barcelona, Eduard Torres. Bon dia. El turisme és el sector més afectat per la pandèmia del Covid. Per ajudar les empreses i el teixit productiu del turisme, el millor ajut que els podem oferir és que tornin els clients. I perquè tornin els clients hem de fer una bona promoció. En el passat, la promoció que s'ha fet a Catalunya ha estat basada en el territori. Dels 50 milions d'euros que gastem cada any en promoció turística, 25 els gasta la Generalitat en territori, 20 les diputacions en territori i només 5 Turisme de Barcelona en la ciutat. Creiem que per fer una promoció turística eficient faria falta invertir una mica més en Barcelona i utilitzar la marca Barcelona per distribuir els visitants en el territori. Vostè està d'acord amb aquesta anàlisi? I en cas d'estar d'acord, està disposat a revertir aquesta situació invertint més en Barcelona i com ho faria? I ja concreto una mica més la pregunta, és com proposa la col·laboració entre administracions perquè aquesta estratègia es pugui dur a terme? Moltes gràcies. És replantejar probablement el model de turisme, no? Nosaltres estem a favor d'un turisme sostenible, cultural, socialment, diversificat, desestacionalitat, diversificat vol dir cultura, esports, natura. Ens està plantejant el finançament, més finançament per Turisme de Barcelona. Doncs el primer que hauríem de fer és canviar l'alcaldessa, perquè és una alcaldessa que té un partit polític que qüestiona moltíssim que arribin turistes. Amb aquests missatges, els turistes no crec que per molta inversió que fem en la promoció, després troben una ciutat que no, segons la seva alcaldessa, doncs el partit que té l'alcaldessa, no els acull. Nosaltres som partidaris de desestacionalitzar, diversificar i, evidentment, redistribuir l'oferta turística. No tot el turisme ha de ser Barcelona. Catalunya és una terra rica en recursos naturals, en activitat. El turisme de congressos també ho és. Per tant, hi ha molts més elements. No tot és tan simple, però jo diria a la ciutat de Barcelona que expliquin clar que els turistes són benvinguts, perquè hi ha partits polítics que no ho tenen clar. I la darrera pregunta ens la dirigeix la directora de l'Observatori Dona, Empresa i Economia, Anna Mercader. Les dones som el 50% de la població. Seguim tenint una bretxa salarial del 23% a Catalunya. Només tenim una representació política del 43% al Parlament i un 22% d'alcaldesses. I només hi ha un 24% de dones directives a les entitats públiques de la Generalitat. Les dones han constituït el 65% del personal de primera línia contra l'emergència de la Covid. Sanitaris, assistencials, neteja, seguretat, transport i alimentació. Però això no ha tingut cap translació en una presència paritària en els comitès de crisis i decisòries. Per corregir totes aquestes desigualtats existents, quines mesures a nivell d'acords de govern i d'actuació de l'administració pública teniu previst adoptar i quina és la dotació pressupostària pròpia i dels fons europeus que preveieu destinar-hi? Abans comentàvem, no? Fèiem aquesta radiografia, però ara la senyora Mercader demana precisió, és a dir, propostes clares i concretes. Evidentment que hi hagi paritat en els consells d'administració, en els òrgans de les empreses,
Alguns ho hem dit i ho hem practicat. Ho hem practicat en les direccions generals, en els consells d'administració. La pregunta més difícil de respondre és quina dotació pressupostària. És un tema tan transversal que agafa tantes conselleries que les mesures adoptades, per exemple, la Conselleria d'Empresa, en programes com l'Empaua, d'altres, doncs, tenen una dotació pressupostària, la de cultura també, la de territori. El que cal, sobretot, és això, no limitar les dones i imposar aquesta igualtat a partir del mal que ens pesi encara ara haver de determinar per la paritat per llei o per norma, no? Però fixem-nos també que és un problema que hi ha hagut. Quins referents tenim? Tenim epidemiòlegs referents, no? Epidemiòlogues o molt poques, experts, metges, no tantes metgesses. Aquí hem de treballar moltíssim. Això en 60 segons no es contesta. Bé, ara tindrà més temps per respondre. La pregunta li dirigirà Mònica Roca, presidenta en funcions de la Cambra de Comerç de Barcelona, i tindrem més temps per poder respondre. Hola, Àngels. Hola. Jo faig trampes i en faig dues. No em tocaria, però sempre faig això. Però si vols te les faig seguides. Clar. I així fem més dinàmic. Hem començat parlant del Pacte Nacional de la Societat del Coneixement, que, com coneixeu, doncs és un tema que valorem i trobem molt important. Els números canten en quant a transferència. Tenim bons generadors de recerca i investigació, allà on es genera el coneixement, però no es transfereix cap a la societat. Pensem que l'empresa té un paper important en aquesta transferència cap a la societat. A més, som conscients que des del govern tampoc no es pot abarcar tot i per tant, es necessita aquesta col·laboració. Llavors, tu quin penses que seria el paper de les cambres en aquesta transferència? Aquesta seria la primera pregunta. I la segona, a nivell de polítiques fiscals expansives. Si creieu que ara és el moment de fer polítiques fiscals expansives i quin seria el paper, diguem, el compromís que tindria el PDeCAT en intentar, o no, que l'Estat, per exemple, s'endeutés per fer aquestes polítiques fiscals expansives i què hi reivindicaríeu a l'Estat o quin seria també el paper des de la Generalitat en aquest sentit? Molt bé. Doncs el paper de les cambres, evidentment, en programes com són els des dels doctorants industrials i tots els programes vinculats a la recerca i empresa, la cambra, nosaltres hem dit col·laboració público-privada, va en el nostre ADN. Per tant, vosaltres podeu ser un agent perfectíssim de dinamització de tota aquesta activitat. A més, teniu la capilaritat perquè arribeu arreu del territori, arreu de la tipologia de cambres. Vosaltres podeu ser, evidentment, un dels agents involucrats en tot aquest procés. Quin és el problema que hi ha hagut fins ara? És que el món acadèmic, el món de la recerca, no conviu o no crea sinergies, no hi ha simbiosi amb el món de l'empresa privada, no? Per tant, un dels aspectes que vosaltres podríeu treballar perfectament, i ara parlo, ja et dic, la pregunta és improvisada, és que copsessiu les necessitats tecnològiques, no? O de recerca que tant universitats com centres tecnològics han de fer, que les resumíssiu potser clusteritzades per sectors, perquè així ja focalitzen també aquesta activitat de recerca. Per tant, podríeu ser un dels detectors, un dels que feu la diagnosi de dir, doncs, entenem que ens cal recerca en aquest àmbit, no en quant a les grans línies, perquè quan parlem de digitalització, transformació energètica, evidentment, ecològica, tot això ja està, més que està ja molt superat, però sí que hi ha necessitats que ajuden a empreses a ser més competitives, que són petites, però que després doncs ajuden a transformar. I també, per exemple, el CAP ara, doncs, la càmera arrossera, no?, que desenvolupa... I ara sortim de Barcelona, ens n'anem cap al sud, Terres de l'Ebre, doncs un producte de la closca de l'arròs, a partir del qual s'estan fabricant ara, ho coneixes, components, sí. Coneixes perfectament, no? Per tant, aquesta interacció entre centres de recerca i necessitats de les empreses... Sí, seria la definició dels reptes en concret per correcte. Part de les empreses per traslladar-los... Identificació, en podria ser un. Identificació, supervisió de l'execució de programes, doncs, de testeig, d'aquestes innovacions... N'hi ha moltíssims molt bé, aquí. Doncs ja us podríem buscar. I ara la segona. La segona és, nosaltres creiem que ara hem de reduir la pressió fiscal i sobre això d'entrada. Per tant, d'on s'aconseguiran els diners? Bé,
una bona gestió de transparència també són importants. Tampoc és qüestió d'anar abocant diners i que després els departaments no explicitin claríssimament on es gasten, com es gasten, en termes d'eficiència, en temes de distribució tant territorial, diguem-ho així, com sectorial per àmbits. Cada un dels departaments hauria de fer això d'una manera molt, molt transparent. Eficiència, per tant, important. El nivell d'endeutament, ara sabem, a través d'Europa doncs, es relaxen les normes de despesa i d'endeutament i el govern espanyol també ha aprovat els decrets. Per tant, té capacitat per endeutar-se més. I, evidentment, el que reclamaria més tant el govern català, quin nivell d'endeutament, quin marge podem adoptar. Pensem que cada percentatge, cada punt és 250 milions. Veurem doncs, fins a on. Veurem els números, però l'estat espanyol el que sí o sí ja exigir és aquest infrafinançament que tenim, sortien abans d'ahir, em sembla que era... Exacte, l'1,4 envers el 4% del model. Correcte. Llavors, clar, evidentment, fa riure aquesta desproporció. Això és el que dèiem, és model de país. Et creus on et creus? Està molt bé que doncs, el govern realitzi prestacions socials, però és que si no ajudem a generar economia, el sistema no és sostenible. A mi els partits que van focalitzant doncs cal incrementar la despesa pública, cal incrementar la despesa pública. Si no ajudem a generar activitat, això no és sostenible, no? Perquè anirem generant un deute per les futures generacions. Després parlaran de retallades, sí, clar, amb deutes de més de 50.000 milions, què s'ha de fer, si no, no? Per tant, aquesta és la posició. Gràcies. Doncs ara passarem a les preguntes que ens han fet arribar o a través de Twitter o a través de la llotja virtual i, per tant, són preguntes que ens fan les persones que ens estan seguint. La primera és la formula Enric Navarro d'Airenet i diu: des de les entitats ciutadanes i els moviments ecologistes es reclama restituir la Conselleria de Medi Ambient suprimida el 2010 i substituïda per una direcció general. Tenen previst restituir-la si són el govern? Doncs és més. Penso que les conselleries, la classificació de les conselleries que tenim ara és pròpia del segle passat, perquè els problemes avui són molt més transversals que no això i nosaltres hem proposat ja, i ho fèiem fa pocs dies amb un acte en món rural, que hi ha d'haver una gran àrea que englobi transició ecològica, transició mediambiental, però també món rural i també alimentació, àrees que ara estan distribuïdes en conselleries, i tant que hi ha d'haver una reformulació, i tant que hi serà, si un govern de l'any 2021 no té planejada una gran àrea i transversal amb reptes com el canvi climàtic i aspectes mediambientals que afecten també el món rural, un món rural que s'ha tingut molt poc en compte, doncs, evidentment, sí, clar que sí, però ho reformularem molt més complet que això. Serà més enllà d'una conselleria. És una gran àrea de govern. Ha de ser una gran àrea de govern. La següent pregunta ens la formula Jordi Faz i diu: quin és l'ordre de prioritats entre els següents temes? Economia i empresa, independència i serveis socials als més necessitats. Doncs no li compro el marc mental que ens fa prioritzar. Jo vull les dues. El que entenc és que si no hi ha activitat empresarial, no hi ha recursos, no hi ha recursos per fer polítiques socials. I la independència és el nostre marc, és on volem anar. Entre la independència i no fer res, ahir ho repetíem, hi ha aquesta casella del mentrestant que hem d'anar gestionant. Cada vegada hem de ser menys dependents d'Espanya, a tots nivells, jurídic, de competències, econòmic, i sobretot tinc també claríssim que no serem independents si no som econòmicament independents, si no som un subjecte en aquesta economia del segle XXI, on el poder és on és. Hi ha el poder econòmic, són aspectes vinculats a la geoeconomia. Per tant, no compro el marc mental que em fa escollir perquè les vull les tres. En Francesc Rivera, també a través de la llotja virtual, ens pregunta, diu: tenim el país ple de productes importats de països on tenen unes obligacions fiscals diferents a nosaltres i que es venen a un preu inferior que el cost de la matèria prima d'aquí. Com ho revertiríeu? Això és, evidentment, normativa europea. Aquí sí que estem bastant lligats de mans i peus, que aquí quatre grans multinacionals, al moment de fer doncs, tractats de comerç internacional, van pactar una sèrie de normes que vam veure què ens va passar amb tota la globalització, com la deslocalització d'empreses catalanes va ser importantíssim. I això només es reverteix a nivell normatiu europeu perquè la legislació laboral
sobretot la laboral també, en temes de costos, doncs, afecta el marc normatiu europeu i espanyol. Però que ens vinguin productes de qualsevol país asiàtic o d'Àfrica, ara, Àfrica és una de les zones, això és a nivell europeu. No? Hi ha unitat de mercat europeu en aquest sentit. El president de la Cambra de Terrassa, Ramon Talamàs, ens pregunta, diu, observo amb preocupació una forta duplicitat en moltes de les activitats dels diferents estaments de l'administració dirigides al teixit socioeconòmic, és a dir, formació, emprenedoria, diu, sense comptar molts cops amb l'expertesa de les cambres. Com pensa actuar-hi? Doncs aquí el que cal fer, hi ha moltíssima gent fent el mateix, és coordinar i dividir funcions. Per això era molt important també a la llei de cambres com es definia aquesta funció de les cambres, però no és qüestió de treure i posar organismes, entitats, que sí, que a vegades sí que és cert, que tothom fa el mateix. És seure, i en aquesta pel·lícula hi ha papers per tothom, i crec que definint claríssim cada un que té el rol, el que no pot ser és que fem tots, cada un de nosaltres, els mateixos. Jo demano que hi hagi una especialització en cadascun d'aquests agents. És bo i coneix una realitat. L'administració pot ser bona d'entrada gestionant els fons, establint doncs, les normatives per ajuts, per subvencions. Per exemple, la Cambra de Comerç té tota aquesta capil·laritat que dèiem per gestionar-ne una part. Es treballa, és tan senzill com coordinar-nos i definir funcions de cada una d'elles. I per això és seure en una taula i treballar-ho i definir-ho. El senyor José Manuel López Baena ens pregunta, diu, amb el greuge comparatiu de càrrega fiscal amb les altres comunitats, què podem esperar de l'estratègia de política fiscal actual? Doncs si el PDeCAT és decisiu, que la revertirem, que rebaixarem la pressió fiscal a Catalunya, que eliminarem impost de successions i de patrimoni i que tot això esperem, com dic, a ser decisius per poder revertir això. Ser decisius, què vol dir? Vol dir que... Sent el govern? No, vol dir condicionar el govern. Nosaltres, jo crec, i hem demostrat que no renunciem al nostre model per una cadira, perquè alguns ja l'hem perdut, però sí que farem això, revertir la pressió fiscal. Ser decisius vol dir que no s'aproven pressupostos si és que són necessaris els nostres vots, si no hi ha aquesta reducció fiscal. La senyora Mònica Bonafonte pregunta, diu, què proposa el PDeCAT per posar en valor les indústries culturals i creatives i recuperar el posicionament internacional en disseny i innovació? Doncs el mateix que les altres activitats, però sobretot, bueno, i saben i coneixen també, qualsevol tipologia d'indústria, a vegades per molt que siguin culturals o esportives, hi ha gent, no parles mai de cultura, no parles... Quan parlem d'activitat empresarial en aquest sentit cultural, tenen els mateixos reptes que tenen la resta d'indústries, la digitalització, el posicionament internacional, la interrelació amb ecosistemes internacionals. Tema de disseny o audiovisual, per exemple. I tornem al mateix que comentàvem abans. Com d'important és que hi hagi aquí un ecosistema que faci desenvolupar aquestes empreses i les posicioni internacionalment. Què vam fer? Atraiem la fira internacional més important que hi ha a Europa de sector audiovisual, la ICE, que es feia a Amsterdam. La tenim aquí. El primer que faig després de consolidar aquesta fira aquí és reunir el clúster, per exemple, del sector audiovisual i cultural, noves tecnologies, a reunir-se amb el CEO d'aquesta empresa. Per tant, la interacció, un esdeveniment, un clúster, posar-nos en relació amb les empreses que fan formació en aquest sector i després posicionar a través de les més de 40 oficines que hi ha arreu del món. És una fórmula que és replicable en molts i molts sectors, però, evidentment, i una cosa ens porta a l'altra. L'economia està més interrelacionada que mai. Per exemple, quan la gent ens parla hem d'eliminar doncs, el nombre de turistes que venen aquí a Catalunya. Molt bé, doncs eliminarem la demanda de gairebé 19 milions de persones que tenen una despesa aquí en turisme cultural, cultural també, esportiu, per la promoció d'aquests doncs, espais, d'aquests productes, també s'utilitzen, no? També hi ha indústries culturals vinculades, són gent que consumeix espectacle, gent que ve d'arreu del món, que vol innovació a l'hora de veure espectacles, per tant, està tot interrelacionat. I les indústries culturals no deixen de ser també una indústria, deixem de tractar-les com una cosa estranya perquè són cultura, no, és que tenen els mateixos reptes que la resta d'indústries. La darrera pregunta ens la formula Laura Llinàs i diu, què en pensa de l'anunci d'Esquerra Republicana de crear una conselleria d'igualtat?
Doncs voldria, potser no valdria la pena que creés una conselleria, però que hi apostés decididament i amb dotació pressupostària. Una conselleria, el nom no fa la cosa. Bé, doncs, ara la darrera proposta li farà arribar la presidenta en funcions de la cambra, Mònica Roca. Ens plau lliurar-vos un plec de propostes que hem preparat pels partits polítics, organitzades amb més de 60 objectius i més de 200 propostes concretes. Moltes gràcies. Perquè us les estudieu. Gràcies. Gràcies, Mònica. Gràcies a vosaltres. Molt bé, moltes gràcies. Les propostes, què és això? La feina està feta ara, també. La feina està feta. Ara tenim les propostes damunt de la taula i a veure si... Home, s'agraeix que les entitats tinguin les propostes ben fetes i presentades. És molt més fàcil, evidentment, després gestionar-les, no? Molt bé. Gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies per ser aquí amb nosaltres. Moltes gràcies avui a la candidata del PDeCAT, Àngel Chacón, per haver-nos acompanyat en aquest segon debat. També a la presidenta Mònica Roca, que ens acompanyarà durant tots aquests dies, perquè nosaltres ens hi tornarem a posar demà a partir de les 10 puntuals. Ens acompanyarà Alicia Romero, del Partit dels Socialistes de Catalunya, i amb ella també doncs, mirarem quins són els reptes que planteja el Partit Socialista de cara a aquestes eleccions del proper 14 de febrer. Gràcies a aquells que ens han seguit a través de la llotja virtual, del canal de YouTube de la Cambra, i demà puntuals a partir de les 10 tornarem a ser aquí. Gràcies i fins demà.